Menorca per presentar els projectes d'impost de turisme sostenible del 2016 que nosaltres vam proposar com a Consell Insular de Menorca i que van ser aprovats. Com sabeu, el projecte d'impost de turisme sostenible té una doble funció. D'una banda, compensar la petjada ecològica que l'activitat turística pot tenir damunt les illes i de l'altra també afavorir un model de turisme sostenible. Durem a terme tota una sèrie d'actuacions i la primera ha estat aquesta aquí a Cala Sant Esteve. Ja l'objectiu nostre és mantenir, ho hem dit sempre, el camí de cavalls, pensant que el camí de cavalls s'ha d'emprar, però perquè es pugui emprar i tothom el pugui gaudir de totes les maneres possibles, és evident que l'administració hi ha de fer un manteniment.